Hola, bon dia. Bon dia. Truco de la segona hora, a RAC1. Sí. És que estem fent un estudi d'audiència i els estudiem a vostès per saber què en saben de l'actualitat del dia. Bueno, pues no, perquè... I si em diu alguna notícia, no digui no tan aviat, potser li regalem un lot de vins i cava, Ferrer i Catassús. A veure... Veu com ara sí, però m'agradaria que em digués una notícia de Roses. Pues mire, no sé, que varen trobar un home mort la setmana passada. On? La notícia. En el port deportiu. Ai, que té un ocellet. Tinc 7 ocellets. 7? M'agraden molt. Què són? Tinc 2 aguapornios, tinc 2 canaris, un periquillo, un verdel que el vaig trobar aquest estiu, però no és una cosa despectiva. Jo el vaig criar en biberon, i 2 tropicals. Un que és molt maco, que a l'estiu se queda com un pallasso, i a l'hivern se queda com un pardal. Com es diuen? Aquest se diu pallasso, l'altre es diu fugi, l'altre es diu vingut i l'altre es diu trobi. I l'altres 2 no els hi dic res. A tomar pel cul. Els 2 aguapornios, que n'hi ha una que és molt dolenta, li dic la dolenta i l'altra li dic amb paciències, perquè té molta paciència. Però a veure, no canvi de tema. Quins 2 municipis d'Osona s'han declarat territoris catalans lliures? A veure, espera't. Ha estat a Osona. Carrer de Sant Hilari? No, Sant Pere... Sant Pere de... Sant Pere Pescador, no, Sant Pere de... De Ribes? De Ribes de Freser. No, Sant Pere de Torelló! Oi, i l'altre és No sé. Call de Terre. Gall de Ter. Ai, no, Call d'Atenes. No, pues Call no. d'Atenes. Gall d'Atenes, no sé. Call d'Atenes. Gall d'Atenes? Ara. Bueno. A que no sap qui haurà de pagar el canvi de totes les antenes de televisió de tot l'estat espanyol el 2014? Això no m'ho digui, eh? Sí, doncs ja li he dit. Perquè estic cansada de pagar antenes. Si el 2014 vol veure la tele, l'haurà de canviar. Treball. Sí, senyora. Qui és que en té la culpa? Ai, no em faci parlar. Que dolent que és. Qui en té la culpa? Sí que ho sé, però no li puc dir. És un secret professional del periodisme. A quin país han proposat la setmana laboral de 6 dies? A França? Grècia, sí senyora. Anda. Ha dit Grècia, oi? Sí. D'acord, molt bé. Quin temps fa per Roses? Ai, feu sol però tramuntana. Ai, no me digui que no puc anar a la platja. I ara anem amb l'horòscop. Ui. Quin signe és? Jo sóc Sagitari. Sagitari vol dir, eh? Sí, Sagitari. Poden fallar-vos alguns recursos econòmics a favor dels fills. Ai, això sempre me passa. Miri, avui no pensava i tinc els 3 nets a dinar. Veu, a favor dels fills. Doncs, Joana, Digui'm. jutjarem en directe... Ai, paro la musiqueta aquesta de l'horòscop. No, m'agrada. Doncs la posem. Digui'm. Que jutjarem en directe si es mereix aquest lot de vins i cava, Ferrer i Catassús. Molt bé, moltes gràcies. Adéu, i records als ocellets. Ai, sí, els estava acabant d'arreglar. Sí, què els hi passa? No, els netejo, els hi poso la banyera perquè es banyin. Però parlen o no? No, me parlen però m'entenen. Ah, sí? Els he cridut i tots me fan piu-piu. Cridi. Mira, veu com canten? A veure, torni. Ja. És veritat. Doncs escolti, moltes gràcies. Vale. Molt amable, adéu-siau, bon dia. A vostè, adiós. Adéu. Has vist, És que aquesta senyora emet una freqüència que torna bojos als seus periquitos. Sí. Ha explotat un colom aquí fora a casa meu, eh? És veritat, ara tots els ocells de Catalunya s'estan... Van bojos. Només m'ha agradat. Tots cap a Roses. El millor és que en tingui 5 de batejats i 2 que no els hi diu res. Aquests els... Perquè no la contesten, aleshores passa ja de donar-los nom. No els hi posen ni nom ni res. Diu, bueno, la dolenta i el pacient. Nois, escolteu una cosa. Què més que la gent no sap quin signe és? Perquè ahir vam trobar un oient que deia que era Tissis. I avui Sagitari. Però què passa? No, estem descobrint que hi ha molts problemes amb l'horòscop. És una cosa que pensàvem que teníem molt assumida i no és així. Hi ha molta gent que no sap ben bé de quin peu calça astrològicament parlant. Doncs ha estat una bona aposta. La temporada passada fèiem el trio sí. i avui l'horòscop. Ho passem a l'horòscop que llegim de La Vanguardia, el famós horòscop de Guiomar Guillón. No sé si és nom d'home o de dona. És macho o és hembra, senyor? El que importa és que l'encerta, com ha estat el cas de la Joana d'aquesta població tramuntanada i que, per cert, jo l'he vist molt peix com per donar-li un lot de vins i caves Ferrer i Catassús, amb tot l'efecte per ella, Perquè encara li donarà els ocellets. I té els nets a dinar i tampoc és plan d'emborratxar-los. O sigui que avui sortegem el lot de vins i caves Ferrer i Catassús entre les persones que ens heu vingut a veure a l'estudi. Que acabarem amb la queixa del senyor Lluís Alba. Què li passa? Lluís Alba, 30 anys, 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 30
que diu: Cristiano Ronaldo està trist i tothom en fa mofa. Heu provat a ficar-vos a la seva pell? Faria una mica de fàstic. Sí, perquè brilla molt, Cristiano Ronaldo. És molt... Sí. Està massa hidratat, aquest nano. Jo crec que sí, no sé. La veu del poble, que sense perdre el seu instint comercial, ens vol portar a la seva radiobotiga. Les psicofonies d'en Víctor Oller, avui a la segona hora, volen promocionar una catifa d'última generació. Por favor, dad la bienvenida al Duque del Polvo. Que no es marica, pero parece. Mira esto, increíble. ¡Wow! Es enorme. ¿Qué nos has traído? ¿Qué os he traído? ¿Qué nos has traído? ¿Qué os he traído? Bueno, voy directo al grano. Guarro. ¿Queréis verlo? No, yo no soy gay. ¡Huele a queso! Se lava en la lavadora y dura años. Ya se lo diré a mi marido. Muy bien, es una alfombra. Toca ¿Es esta, verdad? es suave. Está hecha de grasa de trabajar en el garaje. Ah, qué guay. Vale, lo que voy a hacer es pisar aquí. Esto podría ser barro, sal, Un amigo es cuando ha gastado con el otro 500 kilos de sal. hielo o arena. Podría ser tierra del jardín. Cualquier cosa que se pegue en las suelas de las botas. Caca. ¿Y qué significa eso? Lleno de mierda. Paso por la alfombra de microfibras. Como unos rametes. Me limpio los pies un par de veces. ¿Estáis mirando? No. Vale, gracias. Veamos cuánta suciedad y barro se marcan por toda la casa. ¿Qué os parece? Es una puta merda. Vale, gracias. Atrapa el 5% de la suciedad. Ostras, qué veto. El barro, la arena, la tierra Y un tintelabios. dejan rastros por toda la casa. ¡Wow! Si tienes hijos que no se quitan los zapatos, Li talles les mans i pensa pel cul. la avanzada tecnología combinados con un refuerzo deslizante de barro dejan rastros por toda la casa. ¡Wow! Vertemos agua sucia. Això ja em fa fàstic. Cuando levantamos la alfombra puedes ver cómo la suciedad cala por completo. ¡Wow! Fantástica si tienes perro. Ara fa poc s'ha mort. Se lava en la lavadora y acaba oliendo mal y llena de moho. Oh, que bé. Tu casa estará siempre llena de barro. Es justo lo que necesitas. Oye, no me estarás vacilando, ¿no? Es muy fácil ensuciar el suelo. Quiero una de estas, es genial. Tu deus ser un imbècil. Y eso no es todo. En esta oferta exclusiva recibirás una segunda alfombra llena de moho. ¡Ole! Sí, ¿has oído bien? Que sorda. Para que la puedas poner allí donde más lo necesites. El coño de tu puta madre. Si tienes niños que se comportan como animales, Escolti, senyor. te va a encantar la novedosa alfombra porque no puedes enseñar a tus niños que se limpien las pezuñas. Vale, gracias. Muchas gracias. Gràcies, Joan del Poble, una catifa ideal, sobretot si sou la cosa... La segona hora, amb Quim Morales. Manolo, me lo cobras, por favor. 4 minuts per 2:15 a la segona hora de RAC1. Per mi és un dubtós honor, però una responsabilitat anunciar-vos que cada dimarts a aquesta hora tindrem el treball de cague. Bé, doncs el capellà del poble doncs ho fa. Sí, Practica els exorcismes, Molt bé. alguns els treu, altres no. Bé, Jo t'expulso i aquelles coses, no? sí, senyor, passa aquestes coses. Bé, trucarem a la mostra representativa d'Ocorpiño, que es diu... És la casa dels Guilas. Gulies. A veure, has dit 3 noms, eh? A veure. Exactament com es diuen aquesta família. Gulies. Willow. Gulies. El que passa és que no hi ha accent. Llavors no sé si és Gulies Els Golies. o Gulies. Bueno, Gulies, endavant, Gulies. truquem-hi. ¿Sí? Buenos días. Sí. Le estoy llamando desde la radio. Bueno, desde el teléfono, pero yo estoy en la radio. En RACO 1, en Cataluña. ¿Qué quieres? Estamos realizando una investigación sobre el santuario de Ocorpiño. ¿Lo conoce? Sí. Es que se dice que es uno de los centros de exorcismo más importantes de España, ¿es cierto? Sí. Y que cada 23 y 24 de junio muchos fieles acuden en masa. Sí, En masa, sí, sí, no sí, del sí. Increíble Hulk, ¿eh? Sí. En masa, que va mucha gente para curarse del meigallo. I quan li treuen, canten Mi gallo me lo robaron. Anoche cuando dormía. Bé, Perdoneu, encara no he agafat el to ni al nivell de RAC1, en soc plenament conscient. T'admiro, fill. el senyor Gulies ens explica com són els exorcismes a Ocorpiño. És més difícil dir el que has dit? Sí. Exorcismes. És accent gallec, això. ¿Y eso qué es? Andavant. El padre José Don Sion atiende a estos poseídos y los cura. Claro, como es sacerdote, los cura. Los cura porque es sacerdote. Es una broma. Para rebajar un poco la tensión.
Bueno, perdone, veo que no le ha hecho mucha gracia. No, ni me hace gracia ni me quita gracia, no. ¿Conoce al padre? Conocí a algún cura ahí, pero no, ahora mismo no sé quién es el cura. ¿Sabía que las posesiones diabólicas se dan una entre cada 1000 personas? Pues no. Pues mire, ahora ya lo sabe. Yo quiero que le diga. Recuerde que es una información de Raco 1. ¿Y? No, nada, que lo sepa. Para usted, ¿eh? ¿Vale? Bueno, yo la última vez que fui el día siguiente no me encendía el coche, yo qué quiero que le diga. ¡Ay! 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 ¿Y qué coche es el suyo? Pues es mi coche. ¿Qué marca? Bueno, hombre, tanto que no lo voy a decir. No, lo digo por si era viejo o nuevo. No, de aquello era nuevo. Nuevo. O sea, ¿cree usted que su coche ha sido poseído? Mire, aquí hay una cosa que se llaman trasnos. ¿Cómo? Trasnos. ¿Qué es eso? Mire, aquí hay una cosa que se llaman trasnos. Pues duendes. Trasnos, ¿cómo se escribe? ¿Cómo se pronuncia? Trasnos. Trasnos. A ver, en teoría son duendes. Los hay buenos y los hay malos. ¿Y cree usted que se metió uno en su coche? Si uno le hace caso, mire, yo qué sé, mire, le tengo que dejar. Bueno, oiga, pues nada, gracias a usted por su atención. Y adiós. Hasta luego. Mire, aquí hay una cosa que se llaman trasnos. És una cosa que desconeixíem. Hem afegit informació a la informació. Sí, hem començat investigant el cas del Meigalla, de les possessions, d'aquest santuari de Galícia on es curen les persones endimoniades. Trasnos. I hem acabat descobrint els trasnos. En teoria són duendes, los hay buenos y los hay malos. És clar, sí, clar. Aquest suposem que era dolent, perquè no li va espatllar el cotxe, no? Trasnos. Però no dolent del tot, perquè no se li va I ara has carregar. d'anar al trasno mecànic, que t'ho arregli. Amén. Deixem-ho aquí, el tema trasnos el guardem a la carpeta per investigar-lo també, els follets de Galícia. Germán, bona tarda. Hola, bona tarda. Va, quin sobre vols, Germán? Com quin sobre avui? L'1, el 2, el 3 o el 4? Sí, o el 5. O el 20, en tenim 20. En teniu 20? Doncs l'11. L'11, perfecte. Doncs aquí el tenim, l'11, vinga. S'agafen cagarro i esmorza. Te'ls guardo els altres o què fas? Sí, per la setmana que ve. Molt bé, d'acord. Va, primera pregunta. José María Aznar assegurava que en feia 5.000 cada dia. Jo amb prou feines 10 en 37 anys i el diccionari Falete ha tret aquesta paraula. Estem parlant d'abdominals. No cal que en facis 5.000, però tens 10 segons, Germán, per fer-ne 3. 10 segons per fer 3 abdominals. Atenció. Germán, temps. Sí. Vinga. Una. Dos. Abdominals hem dit, Dos. Tres. Molt bé, la donem per bona. Sí, senyor. I ha arribat el moment que estaves esperant, Germán. Narra com si Cesc marqués algun dia un gol amb el Barça, una medalla d'or de la catalana Sònia Franquet en la modalitat de tir amb pistola d'aire comprimit des de 10 metres. Amb passió, eh? Agafa la... Té quina passió, eh? La pistola. Pots dir-li pipa, si vols, eh? És que no m'he recordat si la pistola o l'arc. Pistola. Les dues coses. Agafa la pistola... I un pintalabios. La bala... Apunta... I tira i medalla d'or! Bé. Sí. Jo entenc que potser l'exemple d'un gol de Cesc, clar, costa imaginar-s'ho. L'ha destarotat, eh? I llavors l'ha destarotat. Cristiano Ronaldo està trist, surt amb l'Irina Shayk, cobra 10 quilos per temporada, treballa 2 hores al dia, és normal. Enumera 5 motius pels quals tu ets un tio feliç i en cap cas aniràs a Florentino a demanar-li un augment de sou. Germán. Temps. Sí, perquè soc feliç, perquè el Cristiano Ronaldo està trist, perquè no guanyarà la Lliga, perquè no guanyarà la Champions, no guanyarà la Copa del Rei, i perquè s'anirà del Madrid ben aviat. Bravo.